Obrim el capítol de futbol parlant d'un dels equips protagonistes de... ja no del cap de setmana, podríem dir que és protagonista de la temporada, un dels equips de moda. En referim a l'associació esportiva Ramassà, que en aquests moments es troba a la Haia, de fet, no tot l'equip, evidentment, però sí uns eh, representants del Ramassà, es troben a la Haia, a la seu de les Nacions Unides, per rebre oficialment eh, el nomenament d'equip ambaixador de les Nacions Unides un uh, èxit, un nou èxit, d'aquest projecte esportiu, d'aquest projecte solidari dels ramassencs que els ha portat a Àfrica durant tres anys, a Etiòpia, República de Benín i aquest darrer any a Uganda, i que al final, gràcies també a haver conegut a Víctor Ochen, ex soldat i eh, nominat al Premi Nobel de la Pau, gràcies a ell han pogut accedir a aquest honor que és ser eh, nomenats equip Embaixador de les Nacions Unides. En parlarem i en parlarem en profunditat en els propers dies. Volem conèixer com ha anat l'acte d'avui a l'AIA i també tot el que suposarà per a l'Associació Esportiva Remassà aquest honor a ser nomenats com a equip ambaixador de les Nacions Unides.